El Parlament Europeu aixeca la immunitat de Puigdemont, Ponsatí i Comín, i un jutge tomba el tercer grau dels polítics catalans empresonats. Això és el parte de guerra d'un sol dia, d'una guerra declarada per Espanya a còpia de procediments judicials. I és que ara no llancen bombes, ara tot són citacions judicials que tenen com a objectiu acoquinar-nos i deixar de pensar en que volem ser un poble lliure. La política del govern i dels polítics espanyols és una política de guerra contra aquella Catalunya que vol ser independent. Tot és premeditat i no deixen res a la improvisació, i és que l'objectiu és clar: cal acabar amb el problema català sigui com sigui, i l'ocupació de Catalunya ha de ser per sempre. Mentrestant, aquí anem parlant d'amnistia i de negociació, perquè preval en nosaltres la mentalitat del colonitzat que encara pensa que l'ocupant potser no és tan dolent. Fins que no acceptem obertament que la nostra és una situació de guerra, no avançarem. Fins que no acceptem i parlem obertament d'ocupació espanyola, no farem res. Fins que no veiem l'estat espanyol com aquell enemic amb el qual no cal pactar res i perjudicar en tot, quedarem encallats sempre al nostre o al lloc on som. Fins que no actuem com a soldats de Catalunya, sempre serem els criats de les seves dèries imperials. Cal que triem. Personalment, ja ho he fet.